De moment així, no. Ara tirem una miqueta de sal per a que no es creme la paella. Una miqueta. Ah, posem la sèpia, la gambeta. Pot posar cada, això cada un posa el que més li agrada. Ah, posem el pebre roig, una miqueta de pebre roig. Este com... Si veus que falta una miqueta d'oli, en posem una miqueta. I una miqueta més de pebre roig. És que... Ara... Tirem la pica. Què du la pica? La pica du tomaca natural ratllar. Alls, dos o tres allets i julivert. Però molta més tomaca que l'altre, o sigui, tres o quatre tomaquetes. Si són del terreno, millor. Una volta que trobem que ja està cuit del tot, no, però més o menys, boquem la pasta, la fideuà. I peguem tres o quatre, com es diu? Menejaes. I ja boquem el caldo. El caldo és el que té que estar consistent. Ara tirem la pasta, la fideuà, que normalment està és per 6 persones, que jo pose un got de fideuà per a 2 persones, o sigui, per a 6 serien 3 gots. Uno. Perquè és pasta. Ara tenim que provar-ho de gust, de sal. La mida per a 6 persones normalment és 3 gots de pasta, 9 de caldo, 9 gots. Ara ens tenim que esperar a que s'engulga el caldo i uns 20 minuts, mitja horeta, i ja està. En la fideuà, la pasta, no n'hi ha problema. No és com l'arròs, que la pasta és tot el que tu t'agrada de cuita. No és com l'arròs. Ja li hem un poquet del forn. Com ja vegueu, ja està cuita. Ara ja és emplatar i ja està. I a menjar.